ya la tripe, tío, la última cosa de la película me decía, entre la célula y la puerta, ya que sí, sí, no, pero si sí, al Reco ya va tots els entrenadors, suposo que no són idiotes, no? Els ha quedat clar, ja hi havia l'exterior marcat i tot. Ja tota directa també t'ha quedat així, el puto, no és que vas molt bé, no?